càrrec d'en Salvador Fulleres, el secretari de l'associació AGOE. Moltes gràcies, Salvador. Hola, gràcies. Bé, a part de fer de secretari de l'associació, jo sóc un economista, feliçment jubilat, i com tots els meus companys de l'associació ens dediquem a moltes coses, però fonamentalment a transmetre la nostra experiència i també una mica el nostre saber, però fonamentalment la nostra experiència a la gent que volen, que comencen una activitat, que comencen un negoci o que ja el tenen i que volen millorar-lo o volen aprofundir més en el coneixement. Dintre d'AGOE, doncs, hi ha advocats, hi ha economistes com jo, directors de banca, empresaris, enginyers, en fi, som un cúmul de persones que ens dediquem, doncs, de manera altruista a aquesta activitat. Dit això, i pensant en aquest tema que se m'ha plantejat, pensant en fer-te autònom, primer el que hauríem de fer és especificar què és un autònom i en contraposició al que no és autònom. Per tant, diguem, un autònom és aquella persona que inicia una activitat econòmica per guanyar-se la vida, de manera individual. No vol dir que treballi sol, pot tenir gent contractada, però exerceix la seva activitat de manera independent i, com diu la paraula, autònoma. En termes fiscals no existeix un autònom, existeix en termes de la seguretat social. Però ja ens hem habituat i diem, jo sóc autònom. En contraposició a què? Pues a la persona que és assalariada, la persona que treballa per un altre a canvi d'un salari i sota les instruccions i direcció de la persona que la contracta o de l'organització que la contracta. Per tant, tenim dos extrems de la balança. Jo faig el que em diuen o jo faig el que vull. Jo treballo pel meu compte o treballo per compte d'un altre. Les dues opcions són vàlides. No, diguem, no va una en detriment de l'altra. El que passa és que avui en dia hi ha un canvi important a la societat i han desaparegut les empreses amb mà d'obra intensiva, que ocupen a molta gent. Per tant, és més difícil trobar feina. Trobar feina per ser contractat. Amb la qual un diu, bueno, doncs si no trobo feina em poso pel meu compte. Anem a veure. Tot és lloable i moltes vegades les decisions que prenem són més motivades per la necessitat que no pas per la voluntat. Però, dit això, anem a veure 10 motius per no ser autònom. Ja que pensem en fer-nos autònom, doncs anem a posar la contraposició. Per què hem de ser autònoms? Jo us donaré 10 motius per no ser-ho. Primer motiu, incertesa financera. Què vol dir això? Però jo no sé el que ingressaré, no sé mai el que m'espera. Si jo estic assalariat, sé que tinc un salari justet, però que en la major part, en el 99% dels casos, cada final de mes m'arriba aquell salari. En el cas d'un autònom, això desapareix totalment. Segona qüestió, per no ser autònom. No solament no saps viuràs en aquesta incertesa, sinó que tens responsabilitat patrimonial. Vol dir que la teva activitat, de la teva activitat, tu respons amb el teu patrimoni.
Patrimoni vol dir amb tots els ingressos i béns que tu tens. A la millor no en tens cap encara, per tant la responsabilitat serà molt petita, però respons amb allò que tu tens. Tercer motiu, s'ha d'anar a buscar clients. Quan una persona inicia una activitat com a autònom, ningú el coneix. Ningú. Per tant, clients zero. Ha d'anar a buscar clients i vendre, que és més difícil encara. No és només donar-se a conèixer, sinó també aconseguir que contractin el teu servei. Pics i valls de feina. Suposem que ja tens un client. Tens alguna cosa de fer. L'endemà has fet aquell treball, o al cap d'una setmana has fet aquell servei i no tens res que fer. Amb una mica de sort, al cap de 15 dies et vindran dos clients a la vegada i els hauràs d'atendre tots dos. Tens un pic de feina i una vall de feina. És un tema difícil de gestionar. Ja tenim el client, ja ens han fet un encàrrec. I si no paguen, què farem? Per tant, no solament hem d'anar a buscar el client, hem d'intentar que ens compri, sinó també hem d'assegurar que cobrarem. Si no, malament rai. Més coses. La burocràcia. Quan una persona es fa autònoma és perquè hi ha alguna cosa que li agrada. Però t'asseguro que el 99% dels autònoms els papers els hi cauen de les mans. Per tant, no us feu autònoms si no voleu que els papers us caiguin de les mans. Hi ha més motius encara per no ser autònom. Hem dit 10. Com conciliareu el treball amb la família si estareu tot el dia ocupats fent aquell encàrrec que heu de dur a terme? I et cridaran els fills, et cridarà el marit o la muller que podríem sortir, no puc. Difícil. Un altre motiu per no ser autònom. A més, un autònom no cobra tant l'hora. Cobra per la seva productivitat. És a dir, no ven hores de treball, ven productes. I per tant ha de fer bons productes. No comptis mai amb un ingrés de tant l'hora, perquè això no existeix en un autònom. Encara que la factura després posi 3 hores de manipulació d'un vídeo, etc. No, no és així. A veure, un autònom pot posar el preu que vol, però normalment cobra menys que no pas la competència, perquè la competència ja està arrelada i l'autònom comença. Per tant, a l'hora de posar preu a la seva activitat, més aviat tendirà a la baixa. I finalment, l'autònom, no us hi poseu, perquè haureu de ser una persona orquestra. Haureu de vendre, haureu de produir, haureu d'administrar, haureu de gestionar, haureu de cobrar, haureu de pagar i haureu de fer vida de família també. Moltes coses. Jo us desaconsello fer-vos autònom. Hauràs d'anar als bancs a barallar-te perquè te donin finançament. Sí, sí. Que et prometin... Però bueno, anem a mirar les coses des d'un altre punt de vista, més apassionant.
i us donaré 10 motius per fer-vos autònom. Llibertat i autorealització. Faig el que m'agrada. Faig allò que m'apassiona. Faig, si a mi m'agrada treballar la fusta, no és el mateix treballar en una fàbrica de mobles en sèrie, que em passaré el dia davant d'una serra tallant tableros per Ikea, per més bé que em paguin amb aquesta empresa, seré un esclau lligat allí a la màquina i cada dia tallant peces de la mateixa vida. On està la llibertat aquí? On està l'entusiasme per fer allò que m'agrada? Per més que m'agradi tallar la fusta bé a mida. Si voleu ser lliures, si voleu desenvolupar la vostra activitat, allò que us apassiona, feu-vos autònom. Més motius. Aprenentatge permanent. És a dir, l'autònom no és, i ho dic sense detriment de ningú, no és com el funcionari que té la pauta marcada cada dia de 8 a 3 amb els mateixos papers que van entrant i sortint, entrant i sortint i entrant i sortint. És una acció molt lloable, però és la més contrària al que desenvolupa un autònom. Un autònom ha d'aprendre permanentment, ha de tenir interès en conèixer noves coses, en estar al corrent de tot. Per tant, no em digueu que no sigui una vida apassionant la d'un autònom. Però anem més. I ho poso aquí a la tercera. Passió a dojo. És a dir, si a una persona el que li agrada és fer, què us diria, m'és igual, no, ja no ho poso com a treball, com a diversió, fer punt de creu, estarà tot el dia fent punt de creu i estarà veient la tele i estarà fent punt de creu. És a dir, la passió per allò que a un li agrada és el que més motiva a la vida i genera molta adrenalina, també genera estrès, però genera moltes bones sensacions. I a més, tu tries els clients, quan pots, però tu tries. A la mesura que et vas implementant en el mercat, tu pots dir, aquest client no m'interessa, per A o per B, perquè paga poc, perquè és molt exigent i no té en consideració que a mi m'agrada fer un treball ben acabat, ho vol de qualsevol manera, o perquè és un client que no paga, etc. En certa mesura, i en el moment en què un autònom s'ha desenvolupat i té una presència en el mercat, ell tria els clients, no el primer any. El primer any ho arreplegarà tot, el segon potser també, però el tercer ja començarà a fer alguna discriminació. I a més, no solament tries els clients, tries l'horari. Un horari que no vol dir que dius i m'hi posaré a les 12, no, no. De 8 a 8, com a mínim, 12 hores cada dia. Jo recordo una vegada que vaig anar de celebració amb la meva filla. La meva filla treballava per una empresa important, una multinacional. Ella és sociòloga i es va decepcionar. Deia, decepcionar en el sentit de que no era el seu treballar en un entorn diguem, ampli i exigent, però per altra part poc autoexigent amb ella que li agradava, i es va dedicar a fer autònoma. Vam anar d'excursió un cap de setmana, però ella em va dir, un dia em quedaré a l'hotel a treballar perquè haig d'entregar aquest projecte. En aquest moment estava ella a l'habitació i van venir les persones que es dedicaven a netejar l'habitació. I ella els va dir, ai, perdoneu-me, però
és que tinc una feina, és que sóc autònoma. I els altres li van dir, ah, clar, clar, clar. Un autònom sempre està treballant, sempre. Per més que triï l'horari. L'autònom ha d'aprendre a gestionar la seva salut. És a dir, tots hem de tenir cura de la nostra salut. Però si un dia em fa mal el cap i estic treballant per un tercer, no passa res. Però si em fa migranya, diria que em trobo malament i agafaré la baixa. L'autònom també pot agafar la baixa. Però aquest no és la salut que ha de cuidar, només. S'ha de cuidar de l'estrès. L'estrès pot ser nefast i caure en una depressió. Per estrès. I potser és per excés de feina o per excés de satisfacció. Jubilacions o minijubilacions a la carta. De tant en tant ens podrem prendre alguna petita llicència. També us ho asseguro. Feu-vos autònom i podreu fer un viatge quan ningú viatja. I agafar-vos 3 dies de festa, havent treballat tota la Setmana Santa, però després agafo 3 dies i ens en anem a la muntanya. O ens en anem, jo què sé, a la costa. Hi haurà més flexibilitat que no pas la rigidesa d'un calendari i d'un horari que ja està preestablert per tot l'any. Vacances flexibles, més ben dit, inexistents, però no vol dir que no n'hi puguin haver. Diré més, quan un autònom ja està consolidat i en presència en el mercat, que no li sobra la feina, però que tampoc li falta massa, el que ha de fer de tant en tant és agafar-se uns dies de vacances. Jo no diré tot el mes, però sí agafar-se una setmana i trencar en la rutina. Vacances flexibles, doncs. Ja va bé, també, perquè t'estalvies les multituds, t'estalvies les caravanes, trobes ocasions més bé de preu. No està malament. L'autònom està condemnat, i ho dic amb el bon sentit de la paraula, a ser creatiu, a ser innovador, a transmetre, a vendre valor afegit. I per això ha d'estar en contacte permanent amb gent creativa, amb gent que afegeix valor i amb gent que aporta noses noves a la societat. Això és apassionant. És molt més apassionant que la feina rutinària. Soc un fuster i faig uns mobles diferents del que fa el mercat. Lluito per introduir-los en el mercat. No és el mateix que treballar en una fàbrica de fustes que tallen, es passen tot el dia tallant tableros a la mateixa mida o a mides diferents. Per altra part, també, en contraposició al que hem dit abans, hi ha més possibilitat de conciliar la vida familiar i laboral. És a dir, l'autònom té molts avantatges, però ha de tenir una qualitat, que és ser disciplinat amb ell mateix. Si és disciplinat, conjugarà els moments bons i els moments dolents, però podrà viure d'una manera més lliure que no pas si un no és autònom. Per tant, són 10 motius prou apassionants per fer-se autònom. I són els motius que hem de mirar perquè normalment una quantitat important de la població activa
haurà d'exercir la seva activitat com a persona autònoma. I un cop hem triat entre aquestes dues opcions, fer-me autònom o no fer-me autònom, i triem fer-me autònom, què haig de fer? Mireu, un autònom, per més que li agrada, el primer que ha de descobrir és què és allò que li agrada, què és allò que l'apassiona, quina és aquella activitat que li fa perdre el món de vista, que li passen les hores sense donar-se en compte. Però, posats a llançar-nos a la piscina, abans hem de mirar si a la piscina hi ha aigua. No fos cas que, motivats per la nostra il·lusió, caiguéssim en un pou sense fons. I això com se fa? Bé, amb tècnica organitzativa i en tècnica empresarial, el primer que s'ha de fer és un pla d'empresa. I ara no explico en què consisteix fer un pla d'empresa, però vol dir que s'ha d'estudiar el producte, la competència, el mercat, com vendré, a on vendré, quina capacitat de producció tinc, com m'organitzaré, quins col·laboradors tindré, col·laboradors que no vol dir empleats, sinó a on aniré a comprar els materials, etc. I quina és la meva previsió econòmica i financera. I segur que qualsevol persona que es posa a fer això, perquè jo he ajudat molta gent a fer plans d'empresa, em diuen, però si jo no sé el que vendré. Sí, però saps el que no vendràs. Per tant, primer aspecte a tenir en compte a l'hora de fer un pla d'empresa. No fer volar coloms. Quan jo ajudo gent a fer un pla d'empresa i els ensenyo a fer números i els plasmem amb uns fulls de càlcul que són fàcils de fer però que s'ha d'aprendre a fer-los, quan els fan jo els deixo parlar i anem posant els datos que ells pensen, els anem posant al full de càlcul. És a dir, posem en el full de càlcul allò que ells pensen i saben. I al final, jo me'n vaig a un altre apartat del full de càlcul i els hi dic, de color bien, però no flota. És a dir, aquests números són molt macos, però són irrealitzables. Per tant, tornem a començar per no fer volar coloms. S'ha de conèixer el mercat. És a dir, si jo vull posar-me de perruquer, miraré quina competència tinc allà on jo em vull instal·lar o on crec que em puc instal·lar perquè no hi hagi tanta competència, perquè pugui tenir una població, atendre a una població més desatesa, a part de la qualitat del que faré. Però s'ha de conèixer el mercat, veure quins inconvenients puc tenir. O bé estar molt segur de que pots vèncer fins i tot els teus competidors per la teva qualitat i pel teu preu, que no vol dir més barat, sinó més qualitat. Donar-se a conèixer. No espereu com a autònoms que us vinguin a trucar a casa. Haureu d'estar sembrant permanentment per poder fer una, dues, tres o quatre collites l'any. Penseu que un bon rati és un 25 de projectes acceptats. Per tant, haureu de fer molts projectes, molts pressupostos, no us donaran resposta i al cap de dos anys, a la millor, trucaran a la vostra porta. Tot això no és una teoria, això ho tinc molt
comprovat fent el seguiment, ja veieu, d'un aspecte molt concret de la meva filla. Vull dir, són 3, 4 o 5 anys per dir que em començo a guanyar decentment la vida. Per tant, haurem de veure quina és la nostra capacitat de resistència. Més coses. Si hem de veure quina és la nostra capacitat de resistència, haurem de veure amb quins mitjans comptem. Mitjans econòmics, mitjans financers, que no tot és demanar diners al banc. A la millor hem de passar un període relativament llarg apretant-nos el cinturó o anant a camalar-nos a la nostra tieta que té un raconet allí perquè ens deixi 4 dinerets per anar aguantant i que ja els hi tornarem. Mai, però ja els hi tornarem. Per tant, hem de tenir present que en el nostre pla d'empresa, el pla econòmic i financer és un element essencial. En altres cursos de formació que faig, explico fins i tot com una empresa o un autònom es pot guanyar bé la vida i en moments determinats no tenir un duro al calaix. Però bé, ara no es tracta d'explicar això. Però això és real com la vida mateixa. Per tant, quant temps podrem aguantar sense beneficis? O quant temps podrem aguantar no arribant ni a 1.000 euristes, 500 euros al mes? Primer, que un autònom no té salari, però el rendiment, que és ingressos menys despeses, és el que em pertany, però a la millor això només m'adona per 500 euros al mes de promig, perquè a la millor un mes podré treure 800, però l'altre només 300. I per tant, el més important de tot i que ens ajudarà a planificar bé el nostre futur és fer la previsió econòmica i financera. Serà per la meva deformació professional, però és importantíssim. I és possible fer-ho. És possible fer-ho. I recomano a tothom qui es vulgui fer autònom que recorri els serveis que hi ha avui en dia públics i privats per no parar de formar-se. I un últim consell. Prenem la decisió, hem fet el pla econòmic financer i per tant estem decidits a iniciar la nostra activitat econòmica com a autònoms. Primer, m'haig de proposar ser el millor en la meva feina. El que vulguis. Com deia el pare dels Kennedy, sigueu, clar, ell ho podia dir perquè era milionari, però va dir una frase que era molt, molt encertada. A la vida feu el que vulgueu, encara que vulgueu ser picapedrers, però si voleu ser picapedrers, que sigueu els millors del món. Aquest és l'objectiu d'un autònom, ser el millor. Segon, no perdre l'ocasió de fer relacions. Anar amb events, anar amb xerrades, anar amb activitats, que moltes s'organitzen de forma gratuïta. Moltíssimes n'hi ha d'oportunitats de relacionar-se gratuïtament i no sabeu mai el que sortirà d'aquestes activitats. Perquè normalment hi ha un intercanvi entre autònoms i aleshores un descobreix que es pot complementar amb un altre, no per fer una societat, sinó per dur a terme un treball
que jo tinc una idea però que em manca algun aspecte que l'altre desenvolupa. Per exemple, jo puc ser molt bo amb investigació de mercats, però dolent per vendre'm, no tinc encara les relacions suficients. I l'altre és un comercial de mena, doncs podem col·laborar. Quarta qüestió, has de conèixer les obligacions comptables. El barret de l'autònom, que és el que li fa més nosa, els papers, però es pot fer. Cinquena, fer el seguiment econòmic de l'activitat. Ja no parlo del financer perquè exigeix més coneixements, però el seguiment econòmic de l'activitat i comparatiu. Cada trimestre veure els aspectes de millora. I davant dels números que són la fotografia de la nostra activitat, preguntar-nos sempre el per què, com la canalla petita, que pregunten el per què de tot encara que els hi donis 10 respostes. Ah, després de cada resposta, i això per què? I això per què? I això per què? I per què aquesta vegada el meu marge brut ha estat inferior que no pas el trimestre passat? I per què aquesta vegada he vengut més que no pas el trimestre passat? I per què els gastos de locomoció han variat? Per què? Per què? Per què? Perquè els números no donen la resposta, però generen moltes preguntes, moltes. I la manera de trobar la solució als nostres problemes, la primera manera és fer-nos preguntes. I una última recomanació. Teniu passió, teniu ganes, teniu l'obsessió de viure aquesta passió de ser autònom, doncs no oblideu que sense els números no es pot gestionar la vostra activitat. Sense conèixer amb números la vostra activitat seria com llançar-vos a la carretera i anar amb els ulls clucs o amb els ulls venats, o a més mirar pel retrovisor. No, no. Nosaltres hem de conèixer la realitat de la nostra activitat des de molts aspectes, però sobretot a través dels números, fer-nos preguntes per gestionar-la millor i poder-nos consolidar com a autònoms. Moltes gràcies.